Primera jornada de la tercera edició de l'Escola de Pares i Mestres per la Lectura i Tort per a l'escriptor Jordi Sierra i Fabra, autor de vora 400 llibres, dels quals ha venut més de 9 milions d'exemplars. Sierra i Fabra, Premi Nacional de Literatura Infantil i Juvenil del 2007, va aconseguir omplir de vores a vores la sala reservada per a la conferència i el públic no en va quedar defraudat en sentir les mil i una peripècies vitals d'un home que és capaç d'escriure un llibre en 4 dies. La gent em pregunta com he pogut fer quasi 400 llibres. És veritat, si la vida fos un circ ja seria la mujer barbuda. Sé que sóc un fenomen, no un fenomen, un fenomen raro, perquè un tio que ha fet tants llibres, evidentment, és que està boig o té alguna cosa raro. La tècnica la pots aprendre, l'estil és únic. El teu estil és la teva empremta digital. Un llibre meu és reconeixible, per general, per qualsevol que sigui l'actor meu o els meus editors. No els puc enganyar. Veu un llibre meu, diuen, és un Sierra i Fabra. Això vol dir que tinc un estil propi. Aquesta intensitat, frases curtes, molts diàlegs, ritme. I això ha anat amb mi perquè vaig sortir així. Per tant, al meu cap és com un sembrat en el que van caient llavors, idees. I no em cau una tant en tant, si estic inspirat, no, això no existeix, l'inspiració no existeix, és el treball diari. A mi em cauen com si fos una pluja, i em plouen. De cada 100 idees que tinc, de cada 100 idees, només n'hi ha 20 que agafen terra. I d'aquestes 20, només n'hi ha 5 que broten. I de les 5 que broten, només n'hi ha una al final que serà un llibre. Per a Sierra i Fabra, la literatura no s'entén sense un estil àgil i amb molt de ritme, i creu que una de les claus del seu èxit és treballar amb un guió previ que li permet alhora ser espontani. A Jordi Sierra no li agrada corregir els seus originals. El guió és essencial. Què és el guió? És resumir amb 5, 10, 15 o 50 línies cada capítol. Capítol 1. El noi està aquí. Fa això, diu això i pensa això. El que fa, diu i pensa cada personatge és la clau de cada capítol. I una història es munta així, capítol per capítol. És com un puzzle. Jo no crec en la perfecció, crec en l'instinta. Soc un tio molt visceral, tinc la sang molt calenta. Vull que la gent, quan jo tinc aquí alguna cosa, vagi al llibre. Que la gent, a l'obrir el llibre, els hi reboti. Bum! Si jo agafo un llibre i el corregeixo, què faig? El refredo. La gent normal us dirà, s'ha d'escriure un llibre i corregir-lo. I després de corregir-lo, tornar-lo a corregir. Jo dic el contrari, vomita'l i deixa'l tal qual, no el toquis.